Bon dia, amics. Benvinguts a casa meva. Avui us tinc preparada una petita sessió de refinament de la pell i una petita sessió de tall de cabell. Espero que us agradi. Primer us presentaré alguns dels objectes que he escollit. És aquesta esponja i és una esponja que fa un soroll magnífic. És molt suau i fa un soroll subtil, molt relaxant. Després he preparat aquest pack de mascareta per la pell i es diu Jeju Tangerine i ve de Corea del Sud. Això us deixarà una pell refinada i suau. Després tinc un altre objecte que també m'agrada molt. I fa un soroll molt agradable, escolteu. Heu vist? Utilitzaré aquesta loció per clarificar tots els pors de la pell i obrir-los i netejar-los en profunditat. Fa una olor com de lavanda i eucaliptus. Sí. Em sembla que us deixaré la resta com a sorpresa. Què us sembla? Bé, comencem doncs. Començarem per una petita neteja superficial de la pell. Per això farem servir aquesta tovalloleta que us he dit. Imagineu-vos que algú us fa un massatge amb aquesta tovalloleta i que us sentiu tot al voltant vostre. Així és. Ara mullaré una mica la tovalloleta en un bol. Us la posaré per tot
Comencem, doncs. Em sembla que començaré per aquest costat, després passaré pel front, el nas, el mentó i l'altre costat. Bé, comencem. Ara el front. Intentaré fer el nas sense apretar gaire, d'acord? I ara el mentó. Molt bé. Farem l'altre costat ara. Em sembla que faré el coll també. Tornarem a mullar una mica la tovalloleta. M'aproparé una mica. Molt bé. Ara, amb l'esponja. No se'n recordeu. Intentaré exfoliar la pell perquè sigui ben fina. I per això hi posaré un producte netejant. Aquest d'aquí. Comencem. Apropem-nos una mica. Molt bé. No sé si se sent bé. Per últim, faré una cosa que potser no t'agradarà tant, però de fet, sembla mentida. Fa una sensació bastant agradable, contràriament al que podeu imaginar. I és amb un cotonet. Us passaré una mica d'alcohol per les petites imperfeccions de la pell que pugueu tenir. I ja veureu com és molt agradable.
faré una miqueta pels costats. Molt bé. Ara, què et sembla si fem un tall de cabell? Puc tallar una mica el pèl de la barba i també puc fer una mica de tall de cabell per tot arreu. Què et sembla? Bé. Començarem pel cabell. Aviam, em sembla que començarem pels cantons d'aquí. Els tens una mica llargs. D'acord. Altre cantó. Molt bé. I ara farem els palets de la barba. D'acord? Llest. Per acabar, poliré una mica els pèls que vagi veient per aquí per allà. Comencem pel bigoti. Molt bé, t'estàs portant molt bé. I finalment, amb aquest petit utensili, raspallaré suaument, delicadament, el bigoti. T'ha agradat? Doncs, si t'ha agradat, ens veiem la setmana que ve. I espero que vagi molt bé i que t'adormis aviat. Bona nit.